gavines han llaurat la mar per caçar un anel. I ara volen alt, molt alt, cap al cel. Follia de volar i confondre sa blancor en estel. Recollida en el rocam, endolada, la mare d'un ofegat plora. La mar canta un respons, més ella espera i plora. Té avui la mar un encant de donzella desposada. Ha brodat la tarongina, el vestit de l'aigua blava. A l'onatge, tremolós, llego escuma se li escampa, com una sembra de flor que és per antull tota blanca, com enramada de perles per si corona li falta, com estrelles que baixaren a fer la mar estrelada. La mar té la seva festa. La primavera és entrada i al primer ple de la lluna la regina està de gala. Sols per fer-li acatament, els peixets mosseguen l'aigua i ens mostren les llurs boquetes amb la nídia dentada, replenes d'un goig salobre, d'una bromosa rialla. La mar està avui de festa, el blau de blanc esforada. El cel està a borregueig, sonen l'atzur flonja llana. El cel està a borregueig, com estava aquella albada en què te n'anaves tu per fer una ruta estranya. Cada borrall, un capoll que pel meu esguard esclata la mirada, recordant-me la teua, tan dolça i tan clara. I tots junts fan el poema on l'ànima emocionada reviu dolçors amoroses, com en la teua paraula. El cel està a borregueig i es reflecta en la mar blava, fent ligada d'un camí amb una ratlleta blanca. El cel i la mar em donen bon presagi de tornada. Quina tristor envellir. Veure despullar-se el cor quan tots els ciris s'apaguen i en la fosca ens ve la mort. Quan tot jorn du un desengany que entenebreix un record. Quan les hores ja se'n fugen i és la seva el nostre dos. Quina tristor envellir. Amb el vent gelat, boira i pols,
si no hi ha claror en l'ànima i esperança en l'altre món.